Dit això, sobre grans normes polítiques, hi ha un altre tema a tenir en consideració. Què passava amb els llibres en llengua catalana? Entrem ja una mica cap al tema estricte que ens ha portat avui aquí, que és Miguel de Cervantes i el Quixot. Per en Pere Antoni Bauter, el pròleg de l'edició castellana de la Història de València del 1546 ens diu que aquest llibre s'imprimia en llengua valenciana, com jo el composí, però el llibre era necessari proveir-lo de llengua castellana perquè fos entesa en els llocs on no l'entendrien. Per tant, està dient que ha hagut de canviar la llengua. S'excusa de traduir l'obra, donat que, sent jo valencià natural i escrivint de València els seus regidors en valencià, ara escric en castellà, llengua estranya per València. I diu perquè, havent vingut els diversos regnes d'Espanya a una general i sola senyoria, excepte el regne de Portugal, sembla que al mateix temps requereix que siguin tots els regnes en una llengua comuna. O sigui, t'està dient que fins ara els regnes de la Corona d'Aragó es regien diferents dels regnes de Castella i fins ara no hi havia cap problema per escriure en català. Però com que ara els regnes d'Aragó i els regnes de Castella han vingut a una sola senyoria i aquesta és castellana, toca escriure en castellà. En Jeroni Pujades, a la Crònica Universal del Principat de Catalunya, diu que no va traduir el llibre en castellà, com alguns volien. O sigui, està reconeixent que hi ha una certa pressió perquè s'escrigui en castellà. L'altre la reconeix i canvia i tradueix el llibre, i aquest està dient que tot i la pressió perquè jo escrigui en castellà o el tradueixi, no ho ha volgut fer. Diu, desitjaven alguns que fos aquesta obra escrita en llengua castellana, com aquella que és més estesa i entesa per les nacions estrangeres, però no és estada possible altra cosa del que s'és fet, o sigui, escrit i publicat en català. És a dir, que publica el primer volum en català, però tots els restants que ens han arribat, fins i tot el primer, però sabem que era en català el primer, perquè ell ho diu, fins i tot el primer, ens han pervingut en llengua castellana. Deixa dit que escriu en català per no ser ingrat a la pàtria i nació, deixant la llengua pròpia per altra llengua, i perquè els prelats, doctors, mestres i escriptors deuen acomodar-se al profit i utilitat dels súbdits, oïns, deixebles o lectors, no obstant siguin murmurats, menyspresats i, com diu Sant Pau, excomunicats i anatematitzats. Per tant, ell diu, m'han pressionat perquè escrigui en castellà, jo no ho faig perquè el que és important és la llengua i la voluntat dels súbdits, els deixebles i els lectors, no obstant que els que escrivim en català siguem menyspreats, excomunicats i anatematitzats. De fet, això és molt comú al segle XVI, d'autors que diuen que han rebut pressions, que no volen ser perseguits, que no volen ser anatematitzats, que escriuen tot i així en català, però l'obra que se'ns ha conservat ja és exclusivament en castellà. Jo fa anys que cerco aquestes lleis, perquè així com per al control ideològic tenim un cúmul de lleis com les que us he expressat aquí d'una manera molt resumida, per la traducció o escriptura de llibres i documents oficials no he trobat, ni he sabut ningú que trobés una llei que prohibís estrictament escriure en català. Sembla que es pressionava, es perseguia, hi havia alguna mena de control, però no ha quedat, o de moment no hem trobat, que això passés a l'ordre de llei. Onofre de Manescal, el 1603, escriu un sermó i diu que no vol que s'imprimeixi en castellà, del qual parer eren alguns, entenent que el llenguatge castellà havia de ser més comú i més apassible. Tots els sermons que s'han conservat són en castellà. En Lluís Pons d'Icart, el pròleg de l'edició castellana del llibre de les Grandeses de Tarragona, ens diu que aquest llibre havia jo composat discret i savi lector en llengua catalana, però coneixent el greuge que feia aquesta ciutat, que per sola Catalunya el meu llibre fos fet, m'ha semblat traduir-lo al castellà, encara que jo estigui poc versat, no perquè tingui jo per millor aquesta llengua que la catalana ni que altres, sinó
que, com sigui jo natural de l'invictíssim rei Felip nostre senyor, és més usada en altres regnes. Per tant, està dient que hi estan expressant que escriure en català és un greuge, perquè si només és en català no s'entén a tots els altres regnes, i com que el rei Felip, que té la llengua castellana, és el seu senyor, usa el castellà, cal usar també el castellà. No t'està dient que hi ha una obligació cantant, t'està dient que hi ha una obligació xiulant. Diu, però també diu, sobretot, perquè no es vol posar en perill de ser reprès i malnotat. O sigui, que els que escrivien en llengua catalana o no traduïen els seus llibres, o es deixaven traduir els seus llibres en llengua catalana, eren represos i malnotats. Insisteix el lector que el perdoni per escriure en llengua aliena, puix ni jo podia servir-te d'altra manera, o sigui que no hi ha una altra opció, ni pagar l'obligació que tinc i dec a la meva pàtria, per la qual, segons Ciceró, no s'ha de temer cap perill. O sigui, com que jo estimo la meva pàtria, si escric en català correré perill, i Ciceró diu que per amor a la pàtria no cal córrer perill. T'està dient, xiulant, el que no ens està dient cantant. O sigui que ja corro perill si escric en català i ho deixo així en castellà pel que pugui passar, perquè jo no sóc un màrtir. També és una perspectiva ja castellana. El bisbe Josep Esteve, bisbe d'Oriola, diu que cuando los pueblos están sujetos al mismo imperio, los vasallos tienen la obligación de aprender la lengua de su dueño. Això ho escriu el 1595, per ajudar una mica a entendre aquest context, no? A un mateix imperi, l'imperi espanyol, el mateix rei, el rei de Castella. Doncs, per tant, quan tots estem sotmesos al rei de Castella, que també és rei de Catalunya, però de llengua castellana, els vassalls han d'aprendre la llengua dels seus senyors. Francesc Tarafa, el 1552, al llibre dels pobles, rius i muntanyes d'Espanya, ens diu que es va traduir al llatí, però del text català no se'n sap res, només ens ha quedat el text llatí. I Martí de Viciana, la dedicatòria de les alabanzas de la llengua hebrea, griega, castellana i valenciana, editat per Joan Navarro València el 1574, demana al Senat valencià que el perdoni per haver passat aquesta obra del valencià al castellà, que per la mateixa causa hagué de passar la crònica de València, el llibre de la noblesa, armes i blasons i el llibre de la recreació dels dies calorosos de juliol, que després d'haver-los compilat en la traducció de tots ells tingui altre tant treball solament per fer-los comunicables a moltes altres províncies, per bé que havia escrit la seva obra en català, etc. Com diu en Joan Fuster, Martí de Viciana redactà els originals en català i hagué de traduir-los per publicar-los. Finalment, el braç popular denuncia a les Corts de Montsó de 1585 els greuges a què els frares de la terra són sotmesos, entre els quals hi ha la comminació de parlar en cristiano. O sigui, el 1585 es denuncia en unes Corts Generals de Montsó que hi ha una mena d'ordre continuada de hablar i escriure en cristiano, que tots sabem que és en castellà. Tot tenim gairebé un penúltim, hem anat veient coses i ara m'agradaria posar-vos aquí una petita prova. Hi ha un personatge que escriu el següent, que diu: tot i que posaren silenci a les llengües, no el pogueren posar les plomes, les quals, amb més llibertat que les llengües, solen donar a entendre a qui ho vol allò que està enclòs a l'ànima. O sigui, aquest escriptor ens està dient que, bé, ens estan prohibint la llengua, però no ens prohibeixen escriure. Per tant, a través de la ploma diré el que tinc tancat a l'ànima, encara que no ho pugui dir en la meva llengua. Algú s'aventuraria a dir de qui és aquest fragment? Ja sé que algú sap, perquè no és la primera vegada que veniu. Algú més? Bé, això que us acabo de dir, amics, és de Miguel de Cervantes. Per tant, a Miguel de Cervantes, el Quixot, a la primera part, capítol 23, ens està dient que m'han prohibit la llengua, però no m'han prohibit escriure. I jo us diré el que tinc amagat a l'ànima, encara que hagi d'utilitzar una altra llengua. Això ho diu en castellà, però esclar, ell diu que l'han obligat a canviar de llengua